Obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. Avui celebrem el Dia Europeu de la Protecció de Dades. Celebrem el Dia Mundial d'Acció davant l'escalfament de la Terra. És el foc i és la neu, és la tristesa i és el crit que desperta l'alegria i ens fa llum les tenebres que habitàvem, com un costum antic d'àngels caiguts. És el pont i és el riu, és la memòria que obria escletxes de mel en la ferida, fonda i roent que ens cava precipicis insalvables al bell mig de les venes. És la mar i és la senda, és el desig que crea, com cap déu, futurs més savis i funda uns altres mons que es fan possibles si el cant esquinça vels i fon les ombres. Dins de tots els programes ja realitzats, dins del munt de temes que hem tocat, dins dels experiments als que ens hem aventurat, amb tot el que fins ara hem compartit, el que us he dit i el que no us he dit, tot i que vosaltres ja ho heu intuït. Tot i l'evidència d'aquesta afició, ja que els professionals estan en un altre cantó. Coneixent i tenint molt clar la situació de tot plegat i valorant molt el temps i les hores que hem passat i que el destí a més ens ha regalat, i veient que cap pel·lícula de terror podria superar la realitat que tenim millor, doncs ens trobem aquí al Sol avui també amb molt d'amor. Això sí, molt preocupats per aquesta realitat que se'ns ha complicat, en la que portem ja un any tots ficats, sense gaire clar els resultats, i confiant en el qui sap que ens vingui a dir d'una vegada la veritat. Que no anem gens bé, sembla que ho tenim tots prou clar. Tampoc ens podem posar a plorar. Cal junts continuar i tenim molt clar en qui confiar. Ràdio Vila-sacra, sintonitzar, des de la capital del món, estar ben juntets i arreplegadets, com ja sap tothom, Vila-sacra, la capital del món. Doncs paciència, que com deia la meva àvia, és la mare de la ciència. Bon dia a tothom, família, i benvinguts al Sol.
a veure, vine'm a veure. Oh, Sol, yeah. solet, vine'm a veure que tinc fred. Si tens fred, posa't la capa, posa't la capa. Oh, Si yeah. tens fred, posa't la capa i el barret. El pobre sol solet no té capa, no té capa. El Oh, yeah. pobre sol solet no té capa ni barret. Oh, no. Jo li compraré una capa, una capa. Jo li compraré una capa i un barret. Saps que menjar productes locals és ple d'avantatges? Si compres aliments fets a prop de casa teva, ajudaràs a generar riquesa al teu entorn. Obtindràs un producte bo i de temporada i, a més, menjaràs de forma sana. És tan senzill com comprar aliments locals amb distintius d'origen i qualitat agroalimentària. Les denominacions d'origen i les indicacions geogràfiques protegides són garantia no només del lloc de proximitat dels productes, sinó també de la seva qualitat i traçabilitat. El consum de proximitat promou els àpats fets amb aliments produïts a prop de casa teva. És la dieta quilòmetre zero. Una dieta equilibrada ha de tenir aliments frescos i, si pot ser, d'aquí. Per què? Perquè és més ecològic, no cal transportar-los, perquè tenen més bon sabor. Saps què? Si practiques el consum certificat i de proximitat, cuidaràs el teu cos i al mateix temps el medi ambient i ajudaràs a mantenir l'activitat agrària, que és la base de la nostra alimentació. Pensa-hi, hi guanyaràs tu i hi guanyarem tots. Generalitat de Catalunya. Avui el sol ha sortit al Cap de Creus a les 8:06 ha sortit el sol. I no porta ni traje ni vestit. Tampoc ens ho ha dit. I sembla ser que a les 5:54 es pondrà i ell ni ens ho dirà. Iniciem el número 106 del programa El Sol. 106 programes ja portem anar fent com un cargol, és el sol. Sense presses, sense pausa, però complint a rauja. Com està manat. Que no ens vinguin a explicar cuentos xinos, que a nosaltres ens agraden més els caputxinos. Cada dia, cada matí, ens tornem a trobar aquí, de dilluns a divendres, amb experiments, i els caps de setmana amb música, curiositat i bon ambient. Calma, Ràdio Vila-sacra i prudència, i veuràs com entendràs millor la ciència. Com segurament, també ho va entendre aquell que el 1878 als Estats Units, un dia com el d'avui, va posar en marxa el primer diari universitari de tota la història de la humanitat, el Yale Daily. Era un dia com el d'avui, del 1878. Com un dia com el d'avui, del 1887, a París es va posar la primera pedra de la Torre Eiffel. La primera. I un dia com el d'avui, del 1935, a Islàndia es va decretar que seria el primer país a legalitzar l'avortament. Islàndia, 1935. El primer país del món. Avui anem de primers. És primera hora del dia, qui ho diria? Premiumbeat.com. Doncs a veure, què anava a dir jo ara? Bona és l'aigua. Quan tens la boca seca, allò que de seca, sí, una mica d'aigua i trararí. Doncs què anava dient jo?
Ah, sí, que ens anem directament cap a les webs dels diaris. Què ho diu? Aquí, mira. Escolta, això és el guió. Aquest és el guió. I entre això i allò, doncs el poso i no sé si ha anat aquí o s'ha anat a Mataró. Per això, ara ens toca... Què ens tocava? Què he dit que ens tocava? Ah, sí, he dit que ens tocaven les webs. L'edat no perdona, L'edat, mira, ja no sé el que toca. Què tocava? Això, les webs dels diaris. El diari de Girona, l'alcaldessa de Tossa es vacuna al geriàtric i diu que ho ha fet per solidaritat. Bueno, jo em pensava que la vacuna era per poder-te protegir, no? Però mira, ella no ho ha fet per protegir-se, També ens diu el diari de Girona que Girona és la 8ª capital amb les tarifes de taxi més cares de tot Espanya. I també ens diu el diari de Girona que els experts certifiquen que la qualitat de l'aire és un problema de salut pública greu. A veure, el problema de l'aire, el de la Covid, el de l'alcaldessa de Tossa, el de les tarifes dels taxis. Problemes sí que hi ha, Per solucions efectives caldrà esperar. Anem, doncs, al punt avui, a veure què ens expliquen, així que sigui maco i orientatiu. Doncs mira, ja no comencem amb una notícia interessantment maca, no és maca. El punt avui ens comença dient que han mort ja 21 sense sostre a Barcelona des del març. 21, des del març. També ens diu que el 8% de les mostres de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, són de soca britànica, que es preveu majoritària i més greu d'aquí a un mes i mig. Que la cosa en un mes i mig serà pitjor, sembla que aquesta darrera notícia ens ho ha aclarit i mai millor dit. Anem, doncs, a l'Empordà Info, que es diu se superen les 700 persones a les UCIs. Renfe ven 2.131 bitllets d'alta velocitat de baix cost en un dia des de Figueres Vilafant. Potser és que hi ha gent que vol fotre el camp en un instant? Pregunto, També ens diu a l'Empordà Info que Catalunya registra 3.561 nous casos de Covid i 115 morts més. Carai, nois. Carai, se't treuen les ganes de continuar, Jo ara ja tancaria i m'aniria a casa, A veure, continuem llegint. Diu, casos infectats a Espanya que tenim ara mateix. A veure. 2.670.102 infectats a Espanya. I al món diu que hi ha 100.421.633 infectats al món. 100 milions? Morts a Espanya ens diu, a l'Empordà Info ens diu ara mateix 57.291 morts i al món de morts ja n'hi ha 2.162.422. Amb aquest resultat, família, jo sense paraules m'he quedat. A veure si Empordà Televisió, la web de la televisió d'aquí de Roses, de l'Empordà, ens anima, a veure, diu, oh, carai, la primera notícia que llegim diu 18 morts i 137 contagiats entre dues residències de gent gran a l'Alt Empordà. Doncs mira, no llegirem cap titular més perquè comencem a estar ja depres. Ja sabeu que durant la nostra programació teniu molt i de tot al detall i si sempre que podem, millor.
El passat cap de setmana coneixem un brot de Covid-19 a la residència Bonavista de Lledó. Una situació que es donava després que residents i treballadors rebessin la primera dosi de la vacuna. Malauradament, els contagis van succeir abans que la vacuna tingués el seu efecte, que segons Salut s'aconsegueix a partir del desè dia. El primer contagi es va detectar l'11 de gener en un dels treballadors durant un dels cribratges setmanals que es fa als professionals de les residències de la gent gran. En aquest centre hi ha hagut 45 persones afectades, entre residents i treballadors. Dissabte els vàrem avançar que s'havia produït una mort, però malauradament ja són 3 les víctimes que hi ha hagut a la residència Bonavista de Lledó. A més, també hi ha una persona que es troba a l'etapa final de vida i 6 persones més ingressades a l'Hospital de Figueres. Aquesta setmana, tant treballadors com residents es realitzaran els testos ELISA, que seran els que determinaran l'estat immunològic. La segona dosi de la vacuna l'hauran de rebre al mes de febrer. Pel que fa a l'altra residència afectada per un brot de Covid, la residència Les Forques de Vilafant, s'han contagiat 92 persones i han mort 15, degut a complicacions derivades per la Covid-19. De les persones contagiades, 61 són residents d'un total de 67 persones que hi ha al centre i, a part, 31 són professionals. D'ells, 14 persones ja han pogut superar la malaltia i recuperar-se. De moment encara hi ha 7 usuaris del centre hospitalitzats i queden uns altres 7 que són positius de Covid-19. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. En el 107 de la FM... Protegiu els vostres fills del fum del tabac. Evitar el fum del tabac als infants té un munt de beneficis. Evitar el fum del tabac als infants disminueix el risc que pateixin infeccions i malalties respiratòries, la possibilitat que se'ls irritin els ulls, la probabilitat que pateixin infeccions d'orella. No interrompeu la lactància materna. Si doneu el pit al vostre fill o filla, pregunteu a l'especialista de pediatria què podeu fer per minimitzar l'efecte de la nicotina a la llet. No fumeu mai a casa. Fumeu a l'exterior, balcó, terrassa... Tampoc fumeu al cotxe, encara que l'infant no hi sigui. Encara que ventileu la vostra llar o deixeu la finestra oberta al cotxe, les substàncies tòxiques del fum del tabac impregnen l'ambient, la roba, els cabells, la tapisseria. Protegiu el medi ambient. No llanceu les borilles a terra. Doneu bon exemple. Protegiu la vostra família. Només un entorn lliure de fum de tabac pot protegir-vos dels problemes que causen les seves substàncies tòxiques. Us en poden informar al vostre centre de salut. Poseu-vos en contacte amb els serveis de pediatria i els professionals sanitaris. Doncs el Mundo, el dia 27 de l'1, o sigui, ahir. A veure, el dia 27 de l'1, ahir, feia pública una notícia, el Mundo, amb un titular que dius, a veure, un moment. El titular diu: al mirar-la per últim cop va veure que respirava. Com ho dius vostè? Ens anem a la província de Chaco, al nord de l'Argentina, que és d'on ve aquesta notícia, i ens diu: un sanatori de la ciutat de residència de 400.000 habitants va donar per morta de mort natural a una senyora de 84 anys amb signes vitals molt baixos. Diu, la van enviar al crematori i la seva filla es va acostar per acomiadar-se. En aquell moment, la filla es va adonar que la seva mare encara respirava.
A veure com va anar això, anem a llegir bé la notícia que fa bé, a veure aquí, a veure com va anar això. Diu, va ser diumenge 24 de gener quan una dona es va acostar a la comissaria Sonal per fer una denúncia molt atípica, que al sanatori volien cremar la seva mare estant viva. La dona, de 54 anys, havia portat a la seva mare, de 84 anys, a l'hospital el dia anterior, perquè no se sentia gens bé. Els metges la van internar en teràpia intensiva i li van dir que tornés l'endemà a la seva filla. Quan la seva filla l'endemà va tornar a l'hospital, li van dir que havia mort, de manera que la van orientar a portar-la al crematori local perquè anessin a buscar el cadàver de la seva mare. Un cop allà, tota la situació va canviar. Què us haig de dir? És que no sé què us haig de dir. Sabeu que no sé què us haig de dir? Un gest i tot comença. És esforç i és aquí. Et porta a viure històries. Et mou per fora i et remou per dins. T'obre els ulls per somiar despert i per conèixer, per pensar. És una mirada a l'infinit. I també a les arrels, als teus. Quan tu hi ets, pren vida. Més cultura. Generalitat de Catalunya, 7,5 milions de futurs. Quan coneixíem que hi havia vacunes, ens vam alegrar. Però que el negoci és el negoci no hi vam pensar. I ara toca negociar. I és que aquest món ja veurem com pot acabar si no comencem d'una vegada a raonar. Catalunya esgotarà aquesta setmana les reserves que tenia de vacunes contra la Covid i denuncia que les empreses farmacèutiques no compleixen amb el calendari previst. Pfizer va retallar un 50% l'enviament de la setmana passada i aquesta setmana n'ha enviat un 10% menys. Pel que fa a la vacuna de Moderna, aquesta setmana encara no han arribat les dosis previstes. És per això que el secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, assegura que el pla de vacunació que preveia la immunitat de grup a l'estiu difícilment es podrà complir. Per arribar a un 70% estem parlant de gairebé 5,5 milions de persones. 10 milions de dosis. Si contem, febrer, març, abril, maig, juny, surten més o menys 500.000 a la setmana o 2 milions al mes. I tot això seria també una tasca ingent per poder administrar aquestes vacunes, però s'administrarien, perquè és la prioritat del país. Les dificultats amb l'arribada de noves dosis posen en perill el calendari de vacunació d'aquelles persones que ja han rebut la primera dosi. Salut calcula que 10.000 persones no es podran vacunar els 21 dies d'haver rebut la primera punxada, tot i que confia que sí que ho podran fer en el marge de 42 dies que dona el fàrmac entre una dosi i l'altra. El departament alerta, però, que la situació es pot complicar més per l'arribada a Catalunya de la variant detectada, en primer lloc, al Regne Unit, i que és més transmissible. Amb la transmissibilitat que té aquesta soca, que ja hem explicat que és més transmissible, podem afirmar que entre 5 i 6 setmanes aquesta serà la variant predominant. Per tant, a mitjans de març podríem plantejar que estem ja amb més del 50% d'aquesta nova variant en circulació. Salut ha posat en marxa una xarxa de vigilància de les noves variants del virus amb cribratges fets amb proves PCRs especials per detectar-les. Doncs tot i el nou jaleo de les vacunes concertades, les que toquen i les que hi ha qui ja té dues de posades i rentemplam. El bisbe de Mallorca, Sebastià Taltabull, s'ha posat la segona dosi de la vacuna contra el coronavirus, tot i la polèmica provocada perquè es va saltar el protocol de vacunació. Com en la primera dosi, Taltabull, de 73 anys, s'ha vacunat en una residència de capellans de prop de la catedral. Taltabull va demanar perdó la primera vegada i el bisbat vol donar la polèmica per acabada.
Doncs mira, tot i que ja hi ha qui té la segona vacuna posada i ja vol donar la polèmica per acabada, milers i milers de persones cada dia viuen al carrer sense saber realment què és el que han de fer. Una de cada 5 persones que viuen al carrer a Barcelona s'hi ha vist abocada per primer cop durant la pandèmia. Ho diu una enquesta feta per Arrels Fundació, que també constata un greu i ràpid deteriorament de la situació dels que viuen al carrer, ja que de mitjana fa 4 mesos que estan en aquesta situació perquè s'han quedat sense llar o sense feina. Un 80% no ha accedit a les places d'emergència habilitades per la Covid perquè consideren que no dona resposta a les seves necessitats. Tot i ser persones d'alt risc, només el 37% han rebut la vacuna contra la Covid. Segons l'enquesta, 8 de cada 10 persones que viuen al carrer són migrants, la meitat de les quals extracomunitàries, com recalca Ferran Busquets, director d'Arrels Fundació. La majoria són persones immigrades extracomunitàries, però és que al final el que ens acabem trobant és que la població migrada, tant fora del carrer com al carrer, són les que estan en una situació de més complexitat perquè no tenen cap opció de tirar endavant i no poden regularitzar la seva situació. Des que es va decretar l'estat d'alarma han mort 21 persones que vivien als carrers de Barcelona. Estàs en el 107 de la FM. Això és El Sol. Diuen que les temperatures pujaran, però això ho sabrem d'aquí un instant. Bon dia, doncs sí, ja es nota ara mateix, perquè respecte a ahir han pujat entre 5 i fins i tot 10 graus cap a les comarques a l'extrem sud. Ara mateix alguns valors ja arriben als 18-19 graus cap a les Terres de l'Ebre. Per tant, aquest augment del termòmetre avui encara serà més evident que ahir, pujaran encara una mica més les temperatures, molta suavitat, ara mateix amb molts pocs núvols, només algunes boires, núvols baixos cap a les comarques interiors, Catalunya central, aquí una mica més enganxades a terra, almenys a primera hora, la resta bandes de núvols alts i prims, cel enterbolit, aquesta situació de vent de sud, d'aire càlid, farà que avui la temperatura s'enfili més. Avui tindrem més màximes situades entre els 18 i els 22-23 graus puntualment per sobre. De cara a demà mantindríem aquesta mateixa tendència de temps, amb temperatures que continuaran a la banda alta, aquest ambient primaveral que persistirà, però això sí, no ens en refiem perquè a partir de dissabte, altre cop la temperatura torna a normalitzar-se. Ara mateix, 19 graus a Amposta, 18 a Tarragona i Aldover, 12 a Barcelona, 7 a Lleida, 6 a Girona, 6 a Vic i 5 a Viella. Informació, curiositats, música i alegria. Ràdio Vila-sacra cada dia. Una nova realitat s'acosta carregada d'esperança i renovada d'il·lusió. I estem preparats. Preparats per fer una societat amb més recursos i millors serveis. Per fer un país modern i de qualitat. Preparats per assolir els reptes que ens proposem. Hem superat molts obstacles. Hem treballat amb rigor, tenacitat i compromís. I estem preparats per fer una Catalunya millor. Fem-ho. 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 Generalitat de Catalunya. Preparats. Hem de recordar que el dissabte la llum es tallarà des de les 10:30 del matí fins a les 12 del migdia. Per qualsevol informació, 800 76 07 06 i informar-se és el millor. Per acabar ja, no us volem deixar sense recuperar una entrevista de Cap Ràdio del passat desembre i que, com sempre, cal escoltar per poder-nos situar a una realitat que desitgem ràpidament puguem superar. Ara mateix puc més coses a afegir, però no ho faré.
avui fins aquí. Que passeu bona jornada amb calma, prudència i esperança a la ciència. I si us ve de gust, demà ens tornem a reunir. I Ràdio Vila-sacra, com la ciència, per pura evidència. I és que durant aquesta pandèmia llarga, que no s'acaba mai, aquesta pandèmia, hem pogut parlar amb molta gent, per sort, aquí a Catalunya Ràdio. Un dels testimonis més directes de què vol dir això, de què vol dir pandèmia, és el d'aquesta infermera. Ens aplaudeixen, no?, i ens fan sentir superherois, i al final doncs, som humans, no?, i també tenim por i donem tot el que tenim per ajudar. Arribes a l'hospital a les 10 de la nit i et trobes aquell caos, no?, amb la cara de la gent espantada, però et poses el teu traje i entre tots, no?, és com que estàs allà i et sents en família. És la Meritxell Cascan, infermera d'urgències de l'Hospital Clínic de Barcelona, i així ens retratava el Catalunya Nit el 17 de març, en ple ascens de la corba de coronavirus, com era el dia a dia a l'hospital. Un mes més tard la vam tornar a trucar, era el 22 d'abril, i aleshores ja no ens parlava de por i de caos, sinó de cert optimisme, i fins i tot el to de veu, fixeu-vos, ja li havia canviat. Esperançada. Sí, la veritat és que portem uns dies amb molta pau a urgències, no ho vull dir molt fort, però sí, sembla que sí, no?, que s'està reduint, i realment aquesta és la sensació d'esperança, no? I avui què ens diu la Meritxell Cascan? Com estàs? Doncs mira, et diria esgotada. Aquesta seria la paraula. La veritat és que han sigut mesos molt durs, i sí que és cert que quan va començar a baixar, no, és com que quan el teu cos està en un estrès tan màxim com hem estat patint tots els professionals sanitaris, ens hem anat relaxant i és quan hem començat, no, a notar una mica doncs, aquest esgotament, no, tant físic com psíquic. I, bueno, realment hem d'afrontar que la situació està començant a canviar una altra vegada, i que el que jo demano a tothom és que, sisplau, que la gent faci cas, que la gent segueixi les mesures que estan posant, perquè això no torni a marxar de les mans com va marxar en el seu moment, no? Això és el que, sobretot és el missatge que aquesta nit vull transmetre, no? Que la gent ha de prendre consciència que, com ja ho hem viscut, que no és una broma, i que comencen a haver-hi casos, i que ho hem de fer bé, no? Tots. Responsabilitat absoluta de cadascú. Importantíssim aquest missatge, Meritxell, i més venint d'algú com tu, un professional de la sanitat, que sap molt bé què vol dir treballar en una pandèmia. Heu notat més moviment aquests dies a urgències? Us arriben més casos a l'hospital? Sí, comencen a arribar més casos, sí. Ja es comença a evidenciar, no?, que gent jove, que comencen a arribar-hi alguns casos més, i clar, si mirem cap enrere, no?, mirem com va funcionar el passat, doncs, si això segueix així, i esperem que no, perquè hem après de les coses que potser se'ns van escapar fa uns mesos enrere, jo segueixo tenint la confiança i l'esperança de que la gent ho farà bé i que no arribarem a on vam estar. Aquest és el meu missatge, no? Evidentment sí que hi ha un rebrot i això es podia esperar d'alguna manera, però confio, segueixo amb la paraula confiar, que la gent ho farà bé i que això es controlarà molt millor, perquè ja tenim una experiència, perquè ja no venim de zero, no?, com abans. Clar.
Què suposaria per vosaltres tenir ara una allau de malalts de coronavirus? Perquè entenc que la majoria encara no us ha donat temps ni de recuperar-vos, ni de fer vacances, ni de pair tot el que heu viscut. Doncs difícil. O sigui, evidentment, com deia, no?, que m'escoltaven el missatge que havia donat uns mesos enrere, segurament tornarem a treure les forces d'on sigui i estarem a peu de canó i estarem a primera línia i ho donarem tot com sempre ho hem fet. Però realment és veritat que estem esgotats. I mira, hi ha una imatge que jo vaig penjar, que ha anat corrent per les redes socials, on es veu, no?, com una il·lustració on hi ha molta gent, tota sense mascareta, ballant, rient, i hi ha una porta, no?, on el Covid està com empenyent i estan els sanitaris, no? Hi ha alguns que estan com recolzats a terra, uns altres intentant tancar la porta, i evidentment nosaltres donarem tot el que tenim, perquè sí, perquè ho portem de vocació, però ha de ser tothom, ha de ser la gent del carrer, que no es posi la mascareta a sota del nas, que es posi la mascareta com se l'ha de posar, que es mantinguin les distàncies de seguretat, que es rentin les mans, que facin tot el que s'ha de fer, perquè és que si no, no podrem amb això. I és una responsabilitat de tots. Els sanitaris estem aquí i estarem lluitant i farem el que faci falta. Però el meu crit d'avui és a la població, sisplau, fem les coses bé. Mira, jo t'he de dir que almenys el que jo he viscut en el nostre hospital és que es va funcionar d'una manera excel·lent. O sigui, els circuits, és veritat que ens canviaven protocols diàriament, però va funcionar tot de meravella. O sigui, van obrir l'hotel Plaça, l'hotel Salut, els malalts es derivaven amb una facilitat increïble. Hi havia tot era com molt més àgil, tot funcionava molt ràpid, es van obrir llits d'UCI on hi havia despatxos, o sigui, la logística i el funcionament va ser espectacular. I això, bueno, segur que si ja ho vam fer bé, doncs ara que ja tenim experiència encara millor. Però el que repeteixo, tal com estem el personal sanitari, hi ha molta gent que estem cansats, estem agotats física i psicològicament. El fet d'haver passat tota aquesta pandèmia donant a l'esforç màxim amb un grau d'estrès, perquè no només és en la feina, tots els sanitaris, tenim famílies, tenim amics que han passat situacions molt dures i ens quedem lo de dins i lo de fora, no? I aquestes situacions, com molts psicòlegs han explicat, no? Després arriba l'estrès posttraumàtic. Clar, no ens ha acabat de donar temps de recuperar-nos, inclús hi ha molta gent que no ha pogut fer ni vacances, que ja tornem a veure que comença un altre cop a pujar, no? I dius, ostres, sisplau, intentem que no arribi als límits que vam arribar anteriorment. I això és una responsabilitat de tots, perquè si jo estic al carrer o estic en una botiga i estic atenent el pa i la mascareta me la poso sota el nas, jo sé que és algo que és pesat, però clar, jo em passo 10 hores de guàrdia amb la meva mascareta FP2 i amb una mascareta quirúrgica a sobre i entenc que molesta i entenc que és pesat, però, ostres, sisplau, és que només vull que la gent entengui que un petit gest de responsabilitat és salvar vides. I penseu que hi ha molta gent que ara són casos de gent jove, però clar, aquesta gent jove també es relaciona amb gent gran, amb gent molt vulnerable, no? I que aquesta gent ho ha passat molt malament. Nosaltres a l'hospital tenim el FAHIP, és el Fons d'Ajuda Humanitària, on jo soc coordinadora també, i fem moltes ajudes de cooperació internacional. Durant tota aquesta pandèmia hem decidit que havíem d'ajudar també aquí a casa, no? Perquè hi ha moltes associacions i vam ajudar Amics de la Gent Gran, també a Arrels i al Banc dels Aliments. I jo vaig parlar amb la gent d'Amics de la Gent Gran i a mi em va colpir molt com m'explicava l'Albert, el president de l'associació, que molta gent gran deia, sisplau, jo no puc tornar a viure una situació de confinament, prefereixo morir-me de la Covid
que tornar a haver d'estar tancat, o hi ha gent que s'ha passat 100 dies sense sortir de casa, sense tenir visites, gent que no té família. Clar, aquesta gent és gent molt vulnerable, que si es posava en contacte amb qualsevol persona es podia contagiar, no? Aleshores, sisplau, no sé, la gent jove, jo entenc, no?, que a vegades pues, la pròpia immaduresa, no?, de la poca experiència de vida, doncs pot ser que en un moment donat pues, no pensin, no?, i les festes, i es reuneixin, i no passa res. Però, sisplau, el meu missatge és sí que passa, que aquests contagis que potser a una persona pues, jove no li fan res, a una altra persona més gran la poden matar, no? I, no sé, crec que els mesos anteriors tenim aquesta experiència i aquesta experiència ens ha d'ajudar a que aquest rebrot no sigui tan greu. Jo hi confio, de veritat, que et dic que segueixo, tot i que estic sent doncs, amb un missatge molt directe que la gent sigui molt conscient, confio que no serà tan greu com ha sigut els mesos anteriors. Has fet vacances tu, Meritxell? Doncs sí, vaig fer una setmaneta fa uns dies i la veritat és que és com, necessito més, no? És com, bueno, quan comences és com, suposo que passa això, quan et relaxes és quan ve tot l'esgotament, no? A vegades et diuen quan, no sé, hi ha l'època més forta de la grip i nosaltres sembla que seamos inmunes, però no lo somos, no? A vegades quan passa és quan baixes, no?, el teu nivell d'estrès, l'adrenalina, i aleshores et poses malalt, no? I et poses malalt quan estàs en vacances. A mi m'ha donat una mica aquesta sensació, el fet d'estar en un nivell d'estrès, clar, jo penso que jo he estat 73 dies escrivint diàriament al diari, explicant el que passava, amb després de la feina, dormint poquetes hores, i quan et pares és com que sembla que tot surt, no? El cansament, l'esgotament, però no només jo, no? Els meus companys, jo sento com estan els ànims, no? I la gent està cansada, per això et deia, no?, aquesta paraula de esgotada, no? Meritxell Cascan, un plaer tornar-te a escoltar i que ens tornis a explicar com és treballar en un hospital, a més un hospital dels més importants del país en plena pandèmia, i sobretot que puguis fer arribar aquests missatges de sisplau, fem-nos tots corresponsables d'evitar que això no es torni a complicar i no es torni a descontrolar. Moltíssimes gràcies, Meritxell, molta sort, una abraçada. Moltíssimes gràcies. de la FM. De tota la vida. Tots els nostres records.